Òbviament, des de Compromís no podem més estar més d'acord amb aquesta proposta. Una PNL que ve a redonir allò que ja aprovàvem en aquesta mateixa comissió en data 5 d'abril del 2016 a proposta de Compromís, i PNL que vindrà a estar completa quan debatim i aprovem també la PNL que recentment ha presentat Compromís, perquè els diners del Ministeri arriben també on deuen d'estar, que no és la Diputació de Castelló, qui ha demostrat a més creix que no sap ni pot gestionar un centre hospitalari com aquest sense que per mig trobem la sospita de corrupció. De fet, tots vostès coneixen que la Fiscalia està darrere dels contractes de manteniment en aquest hospital amb empreses de la trama Gürtel, concretament una empresa, PIAF, amontona avui més de 5,5 milions d'euros en factures en aquest hospital que no tenen expedient, ni informe, ni control, ni res, gràcies a l'excel·lent gestió de la Diputació de Castelló al front de l'Hospital Provincial. Gràcies a aquesta excel·lent gestió de la Diputació, en aquest hospital els castellonens i castellonenques hem hagut de patir la mancança de serveis essencials, com ara el famós accelerador lineal, que finalment, tal com ens ha comentat el company Subies, va ser comprat íntegrament per la Conselleria. I això és un fet. Igual de palpable que mentre que mancaven els serveis d'importància vital per a la ciutadania, se destinaven els diners de la salut en qüestions que no eren prioritàries en aquest moment i a sovint poc relacionades amb l'àmbit sanitari. Així, ja els hem parlat de la famosa càmera hiperbàrica o de l'habitació del diputat provincial, però en canvi no hi posaven remei al fet que una persona acudia a l'Hospital General i després a l'Hospital Provincial s'havien inclús de repetir les proves perquè entre un hospital i un altre no hi ha connexió d'expedients. I això no és la lògica reciprocitat que esperaríem dins de la xarxa sanitària. Això sí, per a l'habitació del diputat provincial, tal com compten les persones que allí ho han viscut, sí que hi havia sí. I mentre, tal com ha comentat també el company Subies, els passillos abarrotats de persones d'urgència que no tenien altre lloc on estar hospitalitzats. Què demanem? Demanem normalitat, que els 9 milions proposats per engegar una xarxa sanitària en Castelló arriben, que les persones tinguin al seu abast hospitals de referència a les comarques del nord i que això siga normal i habitual, ni més ni menys que els que ens pertoca, que els serveis sanitaris siguin necessaris i a poder ser sense PIAFs ni gürtels, que és fins al moment el que ens ha portat la Diputació en la seva gestió al capdavant de l'Hospital Provincial. Si tota la defensa contrària a aquests arguments que fins ara hem escoltat és parlar-nos dels 8 segles d'història de l'Hospital Provincial, també ja va sent d'hora que la història ens reconega que la ciutadania de les comarques del nord no som diferents a la resta i volem serveis sanitaris de qualitat. S'ha embrutat la història d'aquest hospital passant per davant dels drets fonamentals de la ciutadania i dels professionals dels centres que allí treballen amb despeses injustificades i avui investigades. Quadres de presidents de la Diputació en sales nobles, president de la Diputació que avui està en presó, cal recordar. Sous milionaris i injustificats a gestors i persones que ara diuen estar amenaçats. Concretament, tots i totes van poder llegir aquelles declaracions que dient me amenazaron de muerte por desmontar el chiringuito de l'Hospital Provincial de Castelló. I esta és la història que avui volem emmendar. Per vergonya, per justícia, per dret i per salut. Moltíssimes gràcies.